Hola a tots, soc el Pau Bru i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem què són i com calcular les arrels quadrades. Per entendre bé què és una arrel quadrada, abans has de tindre superclar què vol dir elevar al quadrat. Anem a recordar-ho en un segon, que segur que ho tens claríssim. Elevar al quadrat vol dir multiplicar el nombre gros per ell mateix dues vegades. 3 al quadrat és 3 per 3, que és 9. I per tant, 5 al quadrat, què serà? Doncs 5 per 5, que és 25. Fantàstic. Per què és important això? És superimportant perquè l'arrel quadrada és fer el contrari del que estem fent quan elevem al quadrat. És com si desféssim aquesta operació d'elevar al quadrat. M'explico. Quan ens demanen de calcular l'arrel quadrada de 9, el que ens estan demanant és quin número he elevat jo al quadrat, quin número multiplicat per ell mateix, que m'adongui 9. Doncs com veiem aquí, el número que elevat al quadrat dona 9, el número que multiplicat per ell mateix dona 9, és 3. Per tant, l'arrel quadrada de 9 és 3. I en el cas de l'arrel de 25 és el mateix. El que ens estan preguntant aquí és quin número multiplicat per ell mateix, quin número elevat al quadrat dona 25. Quina és l'arrel de 25? El número que multiplicat per ell mateix dona 25, és a dir, 5. Per tant, l'arrel quadrada ja veus que desfà l'operació d'elevar al quadrat. Si 3 al quadrat dona 9, l'arrel quadrada de 9 dona 3. Hem dit que l'arrel de 9 és el número que multiplicat per ell mateix dona 9. I havíem dit que aquest número era 3, però és que hi ha un altre número que multiplicat per ell mateix dona 9. I és menys 3, oi? Menys 3 per menys 3 elevat al quadrat, també em dona 9. Negatiu per negatiu, negatiu multiplicat per ell mateix dues vegades, positiu. Per tant, l'arrel quadrada de 9, el número que multiplicat per ell mateix dona 9, és 3 i menys 3? Doncs no. I és una cosa de la definició de les arrels quadrades. Nosaltres definim les arrels quadrades com aquell número positiu, i només positiu, que elevat al quadrat o multiplicat per ell mateix em dona el nombre que hi ha dintre de l'arrel. Important. Quins nombres tindran una arrel quadrada exacta, com l'arrel de 9 o l'arrel de 25? Doncs aquells nombres que siguin el resultat d'elevar un nombre enter al quadrat. Aleshores, anem a fer aquí la llista dels nombres de l'1 fins al 15 elevats al quadrat, perquè aquests nombres tindran una arrel quadrada exacta. Aquí a la pissarra tens els números des del 0 fins al 15 elevats al quadrat. Aquests números, el 0, l'1, el 4, el 9, el 16, etc., què tindran en comú? Doncs que podrem calcular l'arrel quadrada exacta, perquè l'arrel quadrada em desfà aquesta operació que hem fet d'elevar al quadrat. Per tant, anem a apuntar les arrels quadrades d'aquests números, que es diuen els quadrats perfectes. I doncs aquí tens la llista amb tots els quadrats perfectes, que són aquells números dels quals podem calcular l'arrel quadrada exacta. I de tots aquests números, si desfem l'operació d'elevar al quadrat, trobem la seva arrel quadrada. Te deixo aquí la pissarra per si vols pausar el vídeo i estudiar-te-les, però aquestes segurament seran les que t'hauràs d'aprendre de memòria. I un truc per aprendre els quadrats perfectes. Fixa-t'hi, els quadrats perfectes són 0, 1, 4, 9, 16. Del 0 a 1, quina diferència hi ha? Hi ha una diferència de més 1. De l'1 al 4, quina diferència hi ha? Hi ha una diferència de més 3. Del 4 al 9, més 5. Del 9 al 16, més 7. Del 16 al 25, més 9. Veus el patró aquí? Cada quadrat perfecte està separat per una xifra senar, una xifra imparell successiva. Per passar d'un quadrat perfecte al següent fem més 1, més 3, més 5, més 7, més 9, més 11, més 13, més 15, més 17. Si t'acosta aprendre 14 al quadrat, pots fer-te la llista sumant nombres senars. I ara una pregunta que segur que t'has fet. Hem dit, només podem calcular l'arrel quadrada exacta dels quadrats perfectes, perquè els quadrats perfectes són aquells números que me surten d'elevar un altre nombre al quadrat. Aleshores, què passa si a mi me demanen de calcular l'arrel quadrada d'un nombre que no és un quadrat perfecte? Per exemple, l'arrel quadrada de 5. Jo sé que l'arrel quadrada de 4 és 2, l'arrel quadrada de 9 és 3, però i l'arrel quadrada de 5? Quin número positiu multiplicat per ell mateix em dona 5? Doncs com que 2 al quadrat és 4 i 3 al quadrat és 9, el número que multiplicat per ell mateix m'adongui 5 estarà entre 2 i entre 3, però no sé exactament quan. Si volem, ho podem calcular amb una calculadora i demanar que ens faci l'arrel de 5. I veurem que és un nombre amb molts decimals. És 2 i pico, com ja havíem dit, estarà entre el 2 i el 3, i en aquest cas és 2,25.
23, 60, 67... Ja deixo d'escriure perquè té molts decimals. Quants decimals té? Doncs en té infinits, no s'acaben mai i a més tampoc es repeteixen. Per tant, si jo escric això, l'arrel de 5 no és exactament aquest número, perquè me falten molts decimals més. Això és només una aproximació. Les arrels de nombres sense part decimal, com per exemple el 5, que no siguin quadrats perfectes, es diuen nombres irracionals. Són nombres que tenen infinits decimals que no es repeteixen. I una altra qüestió, què passa si ens demanen de fer l'arrel quadrada d'un nombre negatiu? Per exemple, l'arrel quadrada de -1. Quin número positiu elevat al quadrat o multiplicat per ell mateix dona -1? Doncs cap, no? Per què? Perquè positiu per positiu, un número positiu multiplicat per ell mateix m'ha donat un número positiu i un número negatiu multiplicat per ell mateix també m'ha donat un número positiu. Per tant, no hi ha cap nombre que ens serveixi per comptar coses ni per mesurar coses que, multiplicat per ell mateix, doni -1. Aquests números ens els hem inventat, els matemàtics, perquè ens van molt bé per resoldre alguns problemes. Però és una cosa que ja t'explicaran al batxillerat. De moment, si vols, pots dir que l'arrel quadrada d'un nombre negatiu no és un nombre real, és un nombre imaginari, que és un conjunt de nombres que t'explicaran al batxillerat. I finalment, perquè puguis comprovar que ho has acabat d'entendre, et deixo aquest exercici aquí. Hi ha 12 arrels, intenta-les calcular, les que siguin exactes, i les que no siguin exactes, les que no siguin l'arrel d'un quadrat perfecte, digues entre quins dos números està aquesta arrel. Pausa el vídeo, intenta-ho fer tu sol i ens veiem ara amb les solucions. Els tres primers són molt fàcils, perquè el número que multiplicat per ell mateix dona 9 és 3, el número que multiplicat per ell mateix dona 36 és 6 i el número que multiplicat per ell mateix dona 100 és 10. 10 per 10, 100. En canvi, el número que multiplicat per ell mateix dona 20, quan me posi a pensar-hi no el trobo, perquè no existeix. Aleshores, hem de pensar entre quines dos arrels de quadrats perfectes està l'arrel de 20. Doncs jo sé que l'arrel de 16 és 4, i després hi ha l'arrel de 25, que és 5. Per tant, l'arrel de 20 estarà entre l'arrel de 16 i l'arrel de 25, és a dir, estarà entre 4 i 5. Serà 4 i pico, no? Estarà entre 4 i 5. Ojo amb l'arrel de 0, que a vegades us lieu. Hi ha un número que multiplicat per ell mateix dona 0 i és 0. I l'arrel de 95 em torna a passar el mateix. No hi ha cap número natural, no hi ha cap número sense part decimal que multiplicat per ell mateix doni 95. Aleshores hem de pensar entre quins dos quadrats perfectes, entre quines dos arrels que puc fer, està l'arrel de 95. Doncs jo sé que l'arrel de 100 és 10 i abans de l'arrel que dona 10, què ve? Doncs l'arrel que dona 9, que és l'arrel de 81. 95 cau entre 81 i 100. L'arrel de 95 cau entre l'arrel de 81 i l'arrel de 100, és a dir, entre 9 i 10. Per tant, l'arrel de 95 és 9 i infinits decimals, 9 i pico. I aquí ens tornem a trobar el mateix. No hi ha cap nombre natural que multiplicat per ell mateix doni 70. Per tant, quines arrels perfectes tenim? Doncs jo sé que l'arrel de 64 és 8. I després de l'arrel que dona 8 ve l'arrel que dona 9. És a dir, l'arrel de 81. 70 està entre l'arrel de 64, que dona 8, i l'arrel de 81, que dona 9. Per tant, l'arrel de 70 està entre 8 i 9. És 8 i pico, i és un nombre irracional, amb infinits decimals. I l'última, l'arrel de menys 25. Havíem dit que sempre que teníem una arrel quadrada d'un nombre negatiu, no la podíem fer. Era un nombre que no era real. Era un nombre imaginari. Per tant, aquesta era la pregunta trampa. L'arrel de 25 només has de dir que és un nombre imaginari. I això és tot pel vídeo d'avui. Si t'ha estat d'ajuda, t'agrairia moltíssim que li donis al m'agrada i et subscriguis al canal per no perdre't cap vídeo. I res més, fins la propera. Adéu!